Comença a preparar un moro de guandules. Primer fa un sofregit amb pebrot, ceba, alls i tomàquet. El guandul és un dels molts aliments que comparteixen amb Puerto Rico, Haití o Cuba, països amb els quals tenen força lligams, però la relació amb els Estats Units ha anat creixent en els darrers temps. El sofregit i abocat els fesols i a continuació l'aigua per coure'ls. Al cap d'una estoneta s'hi afegeix l'arròs. És una de les múltiples variacions de plats fets amb aquest fesol. Després arriba a taula la resta de menjar, cuidant molt el detall. Serà un compendi amb la representació d'alguns dels plats dominicans. Primer, l'arròs amb fesols. Una part fonamental de l'èxit d'aquest arròs és, segons l'Ivan, el concon, la mena de crosta que es fa al fons de la cassola, el socarrat. A sobre de l'arròs hi posa una mica d'una amanida d'albocat amb escalunyes.